Ja? Ja. Vale. A ver. Els números enters. Posa. Bueno, primer tenéis que saber la tabla de los números y de José. Que es mes per mes, mes. Mes per mes. Al revés. Mes, mes. Mes per mes. Mes i mes per mes. Mes. ¿Vale? Ahora, ens posa més 12, entre parèntesis, per més 4. I fem més per més és més. I ho posem aquí. I ens multiplica 12 per 4, que són 48. 48. Pues això, sí. Vale. Després, aquest seria menys per menys, més 42 per 3, 42 per 3, Ai. Sí. 126. més 100, 126. 126. 126. Vale. Més i menys, menys. I 35 per 5 és 5 per 5, 25. Sí, no? I 5 per 3, 15. I 2, 175. I menys per més, més 14 per 15, Per 5. per 5, perdó, és 5 per 4, 20. 5 per 1, 5 i 2, 70. Menys 70.